José Vicente Benavente i Vicenti Ibarz han estat elegits falleres exemplars 2014. Benavente és faller de la falla Districte Oeste i acumula un currículum molt extens dins del món de les falles. El bueno, meu va ser molt curiós. Jo eh, estava en aquest moment, eh, havia eixit a fer-me un cafè amb la dona i em va cridar el president de la Junta, Jaime, però pensava, a estar, sabeu que estic en la Junta Local Fallera també, Y entonces como ellos acaban de tornar de Fitur, están de Camín, y bueno, pues será que ha pasado alguna cosa, o, o bueno, estén en contacto previamente los días, y entonces lo que, lo que digo, bueno, pues algo que volverá que preparen para el fin de semana, alguna cosa de ese tipo. Y la sorpresa va a ser, digo, no, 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 te críde como presidente de la Junta para felicitarte porque acabas de ser nominado, fallar ejemplar. La verdad es que mucha alegría, porque no me lo esperaba, la verdad es que no me lo esperaba, no sabía que estaba... en, que m'havien presentat, ha sigut una cosa molt secreta entre la meva filla i la falla, i, i bueno, molt content, la veritat és que molt content. El currículum és una cosa que es pot fer molt llarga o molt curta, però una cosa és el que és la falla una altra cosa és el que és la Junta Local Fallera. Jo penso que la meva feina en la falla ha passat per, per moltes vessants. Eh, eh jo vaig començar pràcticament perquè tenia xiques menuts. Vaig començar de delegat d'infantils, en el meu company eh, Toni Vargas Zurita, i d'ahir ja ens vam involucrar en el que és la mà feina. La mà feina sempre ha sigut el papeleo. El papeleo que a vegades és el que més costa i el que menys veu la gent, però que sempre hem estat ahir i ajudant a tot el món, la veritat. és. I després, per altre costat, el tema de la Junta Local Fallera és un tema que jo, la veritat, a mi ja em venia de... de, de, de el món de la Junta I és una cosa que, bueno, que el permet món, havia treballat molt el tema de les falles, sobretot arrel del 50 aniversari, la gent ho sabrà, en coneixen d'aquella època més menut, no les no falles que n'hi ha ara, i eh, bueno, arrel de vindre a buscar-me Pere Martí i Jean-Pierre Sánchez eh, per a que m'incorporar a ajudar-los en, en la Junta Local Fallera, sí que és cert que eh, interesadamente y sin se cae el problema, pero yo siempre me ha agradado a un, una volteta mes de tuerca al tema y sí que va a centrar, pero en condición de, en aquel momento lo que va a hacer va a ser eh, posar en marcha el tema de, de, de que la Junta sobreviva a las millas de comunicación, tant dins con fora de Denia, y en esta segunda etapa, en Jaime Bertomeo como presidente, lo que han hecho ha sido ampliar el tema de lo que es... tot el tema de la cultura fallera, en quant a tema de jornades culturals, exposicions i tot el que hem estat fent aquests últims anys. Companyero de tota la vida, Vicente és un todoterreno, per a mi és una persona que està sempre pel que faig a falta disposat, és eh, una persona que mai demana res, tot el contrari, sempre s'ofereix per a per a el que faig a falta i és company meu també en la comissió de festes de l'Ajuntament i que és pues, una persona fantàstica, una persona en, un, en, en, vamos, en, una, en una personalitat fantàstica, eh, una persona que, que ja el dic que pots treballar en ell, treballes molt a gust, de fet, i ell, diguem que està en, en una altra secció del món de les falles, no? Ell està molt encantat, ell és el que prepara els decorats de les presentacions, és el que col·labora en eh, per a muntar qualsevol presentació, per a muntar qualsevol acte, per a muntar qualsevol cosa, ahir tens sempre avisant per a... Per a, sempre té algo que el puga fer falta i que sempre ho té preparat i a mà fallar ejemplar és una cosa complicada. Eh, lo primer que tenen que dir és es que el el faller ejemplar eh és el màxim guardó que podeu haver en el món de les falles de Denia. Per tant, el conseguir ese ese guardó és eh, es, bueno, es, es lo que desitja tot faller. Eh, Però jo us diria també que és complicat perquè si tu has estat treballant per la tua falla, què tenen que dir-les a tres de tu? Entonces, eh pues la persona que és de faller exemplar és una persona que no és es que estiga a banda de que estiga vinculada a la seva falla, és una persona a la qual al final les falles van a buscarlo, per el motiu que siga. Vicent Ibàs, faller de la falla Baix la Mar, ens conta la seva trajectòria en la festa fallera. Per a mi va ser una gran sorpresa, per cert estava en pijama. I el senyor president de la junta, Sr. Jaume, em va tocar i em va però bueno, fi, em va adorar la la notícia. Eh, en un principi, pues no sabia en estava, em va agarrar de sorpresa que no sabia... Hasta el cap d'una hora i mitja que el telèfon va començar a sonar, telèfon, whatsapps, estava loco ja de... Eh, segur que quan va ser president de la Falla Baix Lamar, Mar, igual. Una cosa molt, molt, molt pareguda. Vam tornar loco els telèfons. Com a fallero, eh, jo pense que sóc un fallero com, com un altre, com, com que pugui haver en qualsevol falla de Dènia. Eh, L'únic que passa és que a mi pues, m'agraden les falles, m'agrada estar m'agrada estar junta en la, en la gent de les falles, col·laborar, ajudar-los, és el que sempre he fet i, i no, no he tingut distinció si, si, és la meva falla o si és la falla Baila Mar o una altra falla, en fi, sempre he estat en... procurar estar en totes les falles. El company que ens tocat eh, a sembla un bon company, eh, en la qual, el qual jo el tinc també està la comissió de Festes, estem junts, nos coneguem prou i pense que és un bon company per a, fí, podem anar els dos a garrares de la paleta. El faller exemplar de no sé, a mi m'ha llegit i el dic que molta enhorabona i fi, jo estic molt content de tot això, però a Valter per a mi, francament, han hagut anys de que el millor no tenia que crec que no havia suficient eh no tenia que haver hagut eh, fallar l'exemplar, no per res, perquè crec que tots els anys eh, no es deu de, com el diria jo, de massificar el faller exemplar. Tenien que ser més selectius. Tots dos rebran el nomenament de faller exemplar 2014 en el sopar de gala del pròxim 22 de febrer.